Avui estem aquí al barri de Sant Roc, que no és només un dels barris més pobres de Catalunya, sinó que és un dels barris més pobres de tot l'estat espanyol. Els successius talls de llum, la quantitat de desnonaments diaris en famílies que queden al carrer, les dificultats per la pobresa creixent que afecta a moltíssima de la població que viu en aquest barri, és una de les preocupacions més importants que tinc per aquesta ciutat i a l'hora d'assumir la responsabilitat de ser alcaldessa de Badalona. Amb tothom qui parlo em trasllada que el que li produeix més angoixa i inseguretat és aquesta por a no arribar a final de mes, a no poder omplir la nevera, aquesta por a perdre la casa, a no poder disposar d'energia, aquesta por que genera angoixa i molt malestar. El principal problema que té la majoria de persones que viuen al barri de Sant Roc és que no tenen garantit poder tenir una vida digna. Això, no poder garantir una vida digna, és motiu d'angoixa, és motiu d'inseguretat, i per això el nostre model de seguretat el que fa és anar a l'arrel del problema. Un model de seguretat que va a l'arrel del problema i busca prevenir el delicte i promou la dignitat de les persones. Prevenir el delicte i promoció de la dignitat de la vida de totes les persones de la ciutat. La nostra proposta és molt clara i és innovadora. És crear una regidoria de la dignitat i la seguretat humanes, una regidoria de la seguretat i la dignitat humana, que estaria directament adscrita a alcaldia i que d'alguna manera seria la resposta a aquestes angoixes i patiments de tanta població de Badalona. Aquesta regidoria, que com dic dependrà directament d'alcaldia, tindrà un principal objectiu, que és la de coordinar les actuacions de la Guàrdia Urbana amb les actuacions en polítiques públiques d'habitatge, d'accés a l'energia, d'alimentació, de garantia dels drets socials. Estarem d'acord que tenir una bona percepció i una bona sensació i una bona materialització de la seguretat de les persones és una de les garanties de millorar el benestar, la convivència i el sentiment de pertinença a aquesta ciutat. Com a alcaldessa ja vaig tenir una experiència molt positiva durant el mandat anterior de modernització i canvi de model de la policia local, un canvi de model que va ser exitós, va tenir uns molt bons resultats tant en la millora de la percepció de la seguretat com en la millora dels resultats de prevenció del delicte, un model de seguretat que he vist reafirmat i valorat justament ara quan al Parlament he estat presidenta de la Comissió d'Estudi del Model Policial i s'ha reafirmat que aquesta reforma, aquesta innovació que vam fer a la Guàrdia Urbana de Badalona va ser una innovació en el bon camí, en aquest camí sobretot de planificar la prevenció del delicte, amb bons resultats, i aquesta regidoria de la seguretat i la dignitat humana anirà també en aquest sentit de millorar la Guàrdia Urbana en aquesta mateixa línia de model policial i de coordinar-la amb les polítiques d'habitatge, les polítiques que garanteixen els drets bàsics. I ara li passaré la paraula precisament a una persona que forma part de la nostra candidatura, que té una gran experiència professional en aquest objectiu de garantir drets, de garantir la dignitat humana de les persones i, per tant, garantir seguretat humana, que és Rafael Mendoza. Bon dia. Avui som aquí a Sant Roc. Si algú té memòria, se'n recordarà que això era el Patronat Municipal de l'Habitatge de Sant Roc. Això eren més de 1.500 habitatges de titularitat municipal. Avui això és propietat de Woodman, Building Center, d'Ivarian i tots els fons voltors. Aquesta és la realitat. Per què?
Per què s'ha dilapidat el patrimoni d'habitatge que tenia Badalona? Per polítiques errònies que s'hi han sumat any rere any. La seguretat va unida als drets. No es pot concebre una seguretat contra els drets de les persones. Això no és seguretat, això és autoritarisme. Això era el concepte d'ordre públic. Tenim molta feina i n'hi ha moltes propostes. Des del punt de vista dels serveis socials, cal augmentar la plantilla de treballadors socials, cal augmentar la plantilla perquè la gent pugui ser atesa adequadament. Cal crear vies perquè l'ingrés mínim vital es pugui tramitar, o sigui, cal crear només vies de suport a la gent perquè tramiti l'ingrés mínim vital o la renda garantida. S'han d'establir comptadors socials, comptadors elèctrics socials. L'altre dia, en una xerrada, feien una broma de que parlem molt de vulnerabilitat, mai parlem de pobresa, sempre parlem de persones vulnerables i no de pobresa, i l'únic cop que s'esmenta la paraula pobresa és quan parlem de pobresa energètica. Sembla ser que parlar de vulnerabilitat energètica semblava que parlaven de que les instal·lacions no estaven adequades, i no, és l'únic cop que la llei, els reglaments i les disposicions normatives parlen de pobresa, només quan parlem de la pobresa energètica. Fa falta comptadors socials. Ja n'hi ha experiències a ajuntaments de Catalunya d'establir comptadors socials. Fa falta també que s'exerceixi el dret de retracte, o sigui, aquí encara continuen havent-hi subhastes i els bancs es queden els pisos per 30, 40, 50.000 euros. I ningú exerceix el retracte. No s'ha arribat a cap acord per part de la Generalitat perquè en Gestur pugui comprar pisos directament exercint el tanteig i el retracte. Això és adquirir habitatge social. Perquè s'ha d'adquirir habitatge social, no podem pensar en la construcció dels futurs habitatges socials. A l'ARE, les àrees residencials estratègiques, que n'hi teníem 2 a Badalona, això ha quedat penjat. S'han de recuperar aquests projectes, I en general hem d'apostar per garantir els drets de la gent. I els drets de la gent passa per tenir també una seguretat. I la seguretat és que es recuperi la unitat de violència de gènere que abans tenia la Guàrdia Urbana i que ara està en mínims dels mínims. La lluita contra la violència de gènere requereix que n'hi hagi policia formada i adequada. Es va perdre aquesta unitat, al igual que es va perdre la unitat que tractava els menors infractors. No podem parlar de menors delinqüents sinó de menors infractors. Això s'ha perdut i tenim episodis en els que els menors són els protagonistes dels delictes i la Guàrdia Urbana avui per avui no té aquesta unitat. Què tenim ara? Tenim una plantilla de 200 i escaig policies, quan la plantilla municipal en teoria hauria de ser de més de 314. Però és que tenim 217, segons recordo, però és que abans feien 1.700 hores i ara fan 1.500. O sigui, no tenim dotació policial suficient. Però, a més, Badalona, sent la tercera o quarta ciutat de Catalunya, la policia local no té conveni d'actuació en els Mossos. O sigui, no té conveni de protocol d'actuació en els Mossos. Per això, quan es creen unitats omegues, unitat domus, unitat no sé què, és treballar dintre de la ineficàcia. Perquè n'hi ha aspectes que han de ser abordats pels Mossos. Hem de recuperar una política, una guàrdia urbana de proximitat, una guàrdia urbana de prevenció i una guàrdia urbana que garanteixi la convivència. No és problema d'ordenances i de reglaments, sinó d'actuació i d'intermediació. El cert és que el debat no és les ocupacions. Badalona, en índex de delinqüència, està per sota de la mitjana catalana.
I qui diu que són una ciutat difícil l'encerta, però qui diu que són una ciutat de delinqüència no és que s'equivoqui, sinó que ens enganya. Ens enganya. Hem de recuperar la seguretat, però seguretat va unida als drets. Si no, és pur autoritarisme. Crec que la Dolors va ser i serà una bona alcaldessa i per això m'he incorporat a les llistes de la Dolors Sabatés i aquest projecte tan engrescador i espero que tinguem un bon resultat i que la ciutadania sàpiga valorar l'obra que s'ha fet i el que es farà. Gràcies.